might say I'm a dreamer. Aquí podem veure tots els alumnes de l'institut que ja estan començant a sortir. Ara estem provant el pont i ara seguidament podrem veure començar l'acte. L'Imma, que és la coordinadora del servei de mediació, que és el que coordina aquest dia, la Diada de la Pau, no, Imma? Sí. Perdó. Ens expliques una mica com va aquest dia, què farem, de què va? Sí, avui farem una cosa molt breu, perquè de fet la feina prèvia és la important. A cada classe hem estat fent alguna activitat per treballar els valors de la pau i de la no violència. Cada curs ha fet una activitat. Els de primer d'ESO han fet uns coloms amb color i han escrit unes paraules de pau que estan penjats aquí a l'entrada. Els de segon han fet, a partir del quadre de Guernica, de Picasso, han fet també una interpretació i un treball sobre els mateixos valors de la pau. A tercer hem estat treballant la cançó aquella d'en John Lennon, Imagine, i els de quart, com sabeu vosaltres, hem estat fent un test sobre si el nostre comportament és més violent o no tant, no? A batxillerat hem estat passant uns jocs i unes reflexions amb uns documentals de justícia i pau també sobre la no violència. Per tant, la feina maca l'hem fet a les aules i avui és només un moment simbòlic. I aquí farem, bueno, aquí al pati ha dibuixat el símbol de la pau i això mateix. I els alumnes de quart, quan Voy. I pots explicar una mica d'on ve aquest dia de la Pau? Sí, això ja fa molts anys, ara no me'n recordo massa si al 60 i pico, un educador mallorquí, en Llorenç Vidal, va començar a proposar que els valors de la pau i la no violència es treballessin a les escoles i va proposar el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. I avui en dia és una activitat que se celebra a nivell mundial, el 30 de gener. En els països de l'hemisferi sud, com que ara estan de vacances, ho celebren al març. I per què el dia 30? Té algun sentit especial? Sí, el dia 30 de gener del 48, me sembla, de 1948, va ser l'any que van assassinar en Gandhi, que com sabeu era aquell personatge que va treballar de manera pacífica per la independència de l'Índia i pels drets dels pobles. Doncs res més, ara ja sabem una mica d'on ve aquest dia i el que celebrarem i res, ens veiem d'aquí molt poquet que començarà l'acte. Fins ara. Aquí estem veient doncs, la mostra que ens han fet els nois i noies de primer d'ESO, que ens han fet i dibuixat uns coloms amb paraules que per ells significa la felicitat. Per exemple, podem veure... Ai, felicitat, què dic? La pau. Podem veure doncs aquí una frase on diu l'amor és millor que l'egoisme, que tindria doncs, un significat això, de pau. No sé. Davant tenim el quadre d'en Guernica per als nois i noies de segon, pintat i bueno, res, és una mica el treball previ dels nois i noies de segon que han volgut fer per commemorar aquest dia de la pau. Entremig d'aquests... Veiem aquí ara hi ha una mica de xivarri, però aquí estem veient el treball previ que han fet els nois i noies de quart, que es tracta d'un test de la pau per veure quin nivell de pau porten els nois i noies de quart a l'institut. Veiem aquí primerament el grup de quart C, que han portat un 12,95 de pau. El verd de quart B han portat una mica menys, un 11,85 de pau. I el quart A, que ha portat un 17,6 de pau, que està molt bé. I res més, fins aquí una estona que comenci l'acte. Sabreu per què estem aquí, no? Perquè es pot celebrar el Dia Internacional, el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que ja sabeu que es celebra cada 30 de gener, commemorant la data en la qual va ser assassinat Mahatma Gandhi, no? El 1948. Bé, el DNI es celebra des de l'any 1964 per l'impuls i desig de Llorenç Vidal, que era un educador, poeta i pacifista, no?
que el mallorquí doncs, que intentava doncs, que s'estengués doncs, aquest acte diguéssim per tot el món, no? I realment s'ha aconseguit. I un bon resum del que vol aconseguir doncs, el DNIP és doncs, fer-nos entendre que l'amor sempre és millor que l'egoisme, que la pau lògicament és millor que la guerra i que la no violència és millor que la violència. Val? I per això hem doncs, preparat uns actes que ara l'Alba Bosch ens explicarà. Com hem preparat aquesta celebració? Els de primer d'ESO han estat fent i decorant els coloms de la pau amb paraules i desitjos pacificadors. Els heu pogut veure a l'entrada. Els de segon d'ESO han estat preparant i participant en la cantata per la pau que es va fer la setmana passada al Teatre Municipal de Girona. A més, aquest any han estat fent una única interpretació del Guernica de Picasso que podeu veure exposada al vestíbul de l'entrada. Els de tercer d'ESO han estat treballant la cançó Imagine de John Lennon des de les assignatures de música, plàstica i ciutadania. L'alumnat de quart d'ESO han fet un test sobre la cultura de la pau per avaluar en quina mesura són constructors de pau en la seva vida quotidiana. Els resultats i conclusions els podeu veure als plafons informatius del passadís de quart d'ESO. Per últim, l'alumnat de batxillerat, des de cicles formatius d'administratiu, han reflexionat sobre la cultura de pau a través d'unes activitats i un documental ofert per Justícia i Pau. Bé, però tot això ja s'ha fet, diguem-ne, ja està aquí col·locat, però a part d'això també farem avui aquí un petit acte simbòlic que segur que s'està fent doncs, a molts patis d'altres escoles i consisteix en que els alumnes de quart d'ESO, representant-nos en representació de tots nosaltres, construiran amb els seus cossos el símbol de la pau que tenim dibuixat aquí al mig de la pista, que per això doncs, no hi ha ningú, no?, perquè es puguin col·locar, i mentre ho fan sentirem la cançó que ens ha dit abans l'Alba, que és Imagine, de John Lennon. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will be as one. Imagine no possessions,
que sigui curt i a la durada ja m'ha semblat bé. El problema és que ara que no tenim el Palladium és difícil d'agafar-ho en perspectiva. Potser hauríem de buscar la manera de que el públic pugui veure què està passant en el centre del pati. Potser buscant un escenari permanent en el pati o posant els alumnes en una posició més elevada, perquè en les fotografies segur que sortirà molt bé el que s'ha fet, però el públic des de baix no es veia, no s'apreciava la forma del film. Bueno, podem recordar, doncs, els alumnes no ho han vist gaire bé, que tindrem aquest reportatge que pot penjar a la web i es veurà el film perfectament. Bueno, doncs res més, la música ens està traient la veu, així que res més. Aquí s'acaba el de nit i, bueno, Thank you.